El passat 25 de maig es van celebrar les portes obertes del centre ocupacional amb un munt d'activitats en els diferents centres: Sallent, Canonja, Sant Joan i La Llum. De dubte. Això fuma? Sí. Doncs estem fent paper reciclat. Us agrada? Sí. Quina activitat feu aquí? Aquí estem fent un taller de magdalenes i galetes. Me ha sentado muy bien y me ha gustado mucho. Totes les persones ateses van gaudir d'aquestes activitats amb amics, família, professionals i voluntaris. Més de 400 persones van disfrutar de la fantàstica diada de portes obertes de l'ocupacional.